I com penses animar en Tigger així? Doncs les reies són genials, però el que hauríem de fer és actuar com els Tiggers. Hem de fer molts vots i dir coses que diuen els Tiggers. Sí, com? La mamamentalíssim? Sí, això és més o menys com un Tigger, però... Si és que vols un Tigger, si és que vols ser un Tigger, si és que vols un Tigger, depèn de tu. Ah, has d'actuar com un Tigger. I has de fer veu de Tigger. Que sembli que et falta un bull. Si ens pintem ratlles negres i ens posem bigotis enganxats, tots plegats quedarem d'allò més atigerats. Inqüestionable. Potser haurem de dir tots 3 SM i cridar I semblarà que som tots Tiggers segur, oi que sí? Ja veus que si és que vols un Tigger, si és que vols un Tigger, si és que vols un Tigger, depèn de tu, has d'actuar com un Tigger, fes veu de Tigger, que sempre que et falta un bull. Hem d'anar trencant el que trobem i fer un terrabastall. Per això els Tiggers són ben especials, ja ho pots ben dir. I si jo de sobte ja no menjo mel, el Tigger s'adonarà que jo sóc un altre Tigger, perquè un canvi així no és gens normal. Ja veus que si és que vols un Tigger, si és que vols un Tigger, si és que vols un Tigger, depèn de tu, has d'actuar com un Tigger, fes veu de Tigger, que sembli que falta un... Oh, un bull. Ja veus que si és que vols un Tigger, si és que vols un Tigger, si és que vols un Tigger, depèn de tu, has d'actuar com un Tigger, ben content com un Tigger, amb rialles. Si és que vols un Tigger, si és que vols un Tigger, si és que vols ser un Tigger, depèn de tu, has d'actuar com un Tigger, ben content com un Tigger, amb rialles.